ara la reunió del segon trimestre de l'AMPA. Aneu dient els punts que voleu tractar avui, si us plau, que tenim molta feina. Un punt seria la parada de Sant Jordi. Un altre és la sortida del mes que ve. Un altre és el tema del menjador escolar. Què vols dir? Quin problema hi ha? És sobre el menú. Ui! I què passa amb el menú? Estem fent l'ordre del dia. Quan arribem al punt, ja en parlarem. A veure, tenim molta feina. No hem de perdre el temps en afegir punts que no tenen cap sentit. Home, no tenen sentit. Per nosaltres té molt sentit. Per nosaltres és el que mengen els nostres fills. Mengen com la resta de la mainada de l'escola i això no ho canviarem. Aquí tots som iguals. Ja, però nosaltres volem que els nostres fills mengin carn halal. Bones tardes. Disculpeu que he arribat tard. Bones tardes. Bones tardes. Endavant, Helena. Passa i asseu-te, que continuarem. Ui, pensava que ja havíeu començat, però veig que encara esteu fent l'ordre del dia. I no crec que avancem gaire. Què passa? No sé, que t'expliquin elles. Volen que el halam, no sé què, el menú. No n'hi ha per tant, home. Jo vam comprar a la carnisseria que està sota de casa meva. El que volem és introduir la carn halal al menú. Sí, home. I així els nostres fills també podrien menjar carn. Ni halam ni hòsties. Són manies vostres. Si jo n'és algun país, doncs m'hi adapto i punt. A més, com ho faran les cuineres? Ara cuines per aquests, ara cuines pels altres. Quin merder per una tonteria. Per què no parlem? Per què no ho apuntem i després en parlem detalladament? Jo, per exemple, no tinc clar pas què hem de fer. Parlem-ne, no? Clàudia, com diu la Marina, apunta-ho i ja parlarem. Jo vull afegir un altre punt. El de les festivitats. Quines? Les religioses? Les de l'islam? D'aquí no passo, Latifa? Però que no ho veus, Marina? Tu deies apuntem. No podem seguir així. Aquí es tracten els temes que afecten a tothom. Si no, de què serveix l'AMPA? Justament, l'AMPA serveix per solucionar els problemes que tenim les famílies. I algunes famílies volem tractar aquests temes. Ara ja només us falta demanar una mesquita aquí a l'escola i llestos. Senyor Guillem, comentaris de burla no cal. Però què és això de les festivitats? Jo no sé de què va. Júlia, hi ha dies que són festes de la nostra religió, com el final del Ramadà o la festa del Xai, i ens agradaria que aquell dia no compti com a falta pels nostres fills ni es facin algunes activitats importants o avaluables. I ja està. No estem demanant que es tanqui el col·le. El que faltava. Ja ha passat molta estona i encara no hem fet ni l'ordre del dia. Jo m'ho apunto tot i després ja ho parlarem. Algun punt més? Sort que no han dit res de les classes de religió de l'islam. Es veu que tenen dret per llei. Home, si tenen dret ho han de saber. Jo voldria afegir un altre tema. Res a afegir. Apa, seguim. Què vols, que aquesta reunió acabi malament o què? Frases célebres. Luz más luz. No solo de pan vive el hombre.